Benvinguts al Friki en càpsula 630. Ens anem a Estiberri i ens anem a una cosa molt xula i molt curiosa, que és Fuego de Bengala, de David Sánchez. Fuego de Bengala, David Sánchez. És l'edició d'entrada. Una coberta molt xula que ja promet cosa rara. Ja us dic, David Sánchez sempre misteriós i estrany amb els seus còmics amb una cita final del gran Mebius on ens diu que un còmic no té per què ser com una casa i a partir d'aquí això està al final però entendrem per on va una mica la història o el món que ens, eh, ens invita a entrar David Sánchez amb un dibuix supernet amb unes vinyetes molt, molt grans ja veureu que hi ha molta Space Splash eh, Pash, perdó Vinyeta molt gran, poc diàleg i, eh, personatges així curiosament antropomòrfics, dobles pespaix, o sigui que, eh, entrar i gaudir d'aquest món i d'aquest paisatge. De què va, eh, Fuego de Bengala, un personatge amb un casc està en aquells moments rodejats d'uns homes serp que el tenen lligat a partir d'aquí, a base de violència, s'escapa cercant el què? Un nou nivell estem dins d'una espècie de joc estem dins d'un joc que ens recorda a Avalon, de Mamoru Oshi aquests jocs de realitat virtual que vius a dins del joc amb certa consciència i inconsciència d'on estem i que el que fa és cercar nivells per anar avançant avançant o retrocedint això és el dubte i la història una història estranya misteriosa i que, ens, eh, com bé us deia, ens porta per aquest món seguint aquest personatge que no crea empatia alguna, és un personatge que va fent, es va carregant a penya o li van fent mal amb ell i l'única obsessió que té és cercar aquests nivells. També trobarem conflictes temporals o conflictes que barregen diferents nivells. Tot una aventura visual que lo important és deixar-se portar, es llegeix extremadament ràpid, però no és qüestió de llegir-lo ràpid, sinó de gaudir el la història i aquesta entrar i acceptar aquesta bogeria eh, visual i narrativa. Realment una proposta diferent amb aquest eh dibuix tan particular i com bé dèiem, tan net i precís i amb aquestes reiteracions visuals que ens fan entrar en aquest laberint Fuego de Bengala, Salud y LG Comics.